ens parlarà el regidor Rupons. Quan el certamen del còmic de la qual celebrava la seva última edició, jo sols tenia 14 anys. He de dir que no era un incondicional en aquell moment dels còmics, ni menys encara a la cita anual que se celebrava al nostre poble. En realitat, l'afició al còmic em va vindre uns anys després amb el manga Dragon Ball o el català Super López. Aquell superheroi que no era un pardal, no era un avió i, per descomptat, no era Superman. Sols després vaig entendre el valor que aquest art té com a tota mostra cultural, que no és desitjable sinó necessària, perquè, com bé deia Son Goku, el poder es produeix en resposta a una necessitat, no a un desig. Vaig entendre que el còmic havia sigut una arma propagandística emprada pels dos bàndels de la Segona Guerra Mundial i que, de fet, aquesta arma continuava emprant-se. Què creus que significa aquesta A? França? Preguntava amb sarcasme el capità Amèrica assenyalant-se la front. Però el còmic com a art no és etiquetable en el seu conjunt i les idees que han transmet els personatges des de les seues vinyetes són tan diverses com les de les persones de carn i ossos. Ni dretes, d'esquerres, honorables, com Batgirl, una heroïna no es mesura pels seus poders, sinó pel valor amb què s'enfronta a la vida. O pragmàtiques com Jessica Jones, que proclamava que la primera regla de l'heroisme és no ser un imbècil. A mi, com a altres, simplement em va ajudar a fer, humilment, com Wonder Woman i lluitar per aquells que no poden lluitar per ells mateixos, que és el que se suposa que estem fent en este ple. A l'estat espanyol es va donar un boom a començaments dels 80 quan Franco va morir. Aquella moral rígida, que restringia les historietes als infants, anava enderrocant-se en favor d'un públic adult que encara afrontava l'estigma infantilitzant que envoltava el còmic. Ja ho deia Naruto, protagonista del manga homònim. No visques amb falsedats ni pors, perquè acabaràs odiant-te tu mateix. O com deia Tintín, si de veritat t'importa alguna cosa, lluita per ella. Si trobes amb un mur, arrasa-lo. La qüestió és que aquella edat d'or del còmic al nostre país va anar reduint-se i al nostre municipi va deixar de celebrar-se el còmic de l'Aquàs. L'aposta per aquella classe de cultura va durar el que tardà en decaure l'interès dels votants. Una decisió pràctica que va vèncer front a la idea de consolidar un esdeveniment cultural que ara ressorgeix baix el nom de Comic Cons en altres municipis. Des del grup Compromís, a Cabellà, no sabem què s'ha fet del material d'aquells certàmens, però a quina profunditat, es preguntava la cosa del pantà, cal soterrar el passat per a que continue mort. Ara se'ns planteja la possibilitat de treure-lo de nou a la llum i possiblement de tornar-lo a la vida. Aquest ple té el poder de decidir fer això. I com deia Spider-Man, un gran poder comporta una gran responsabilitat. Moltes gràcies. Gràcies. Per banda Partit Popular.